Des del Ministeri, des de totes les entitats que treballen amb tots aquests nanos és molt important, perquè ells els hi puja l'autoestima, ells se senten segurs, ells se senten integrats, i l'important és que tota la societat estiguem al costat d'aquests nanos perquè ells s'integrin, perquè ells tinguin la seva autoestima, que ells creguin en ells mateixos, no? I a la vegada doncs, donar suport a totes aquestes famílies, no? Que cada dia, no? Viuen i volen que els seus fills doncs, millorin, que puguin fer deport, que puguin tenir un lloc de treball. I per tant el Ministeri sempre tenim un compromís amb ells i treballem cada dia doncs, amb totes les entitats. Per tant, jo sempre dic que quan vaig arribar al Ministeri el primer que vaig pensar va ser amb els Paralímpics. O sigui, que són per la societat un gran exemple per nosaltres. Ells, no?, que tenen dificultats, ho aconsegueixen, doncs el rest de la societat ho hem d'aconseguir-ho. Per tant, per nosaltres són el nostre mirall, no?, a seguir, que com s'esforcen, no?, i com arriben tan lluny.